Centelles. Província de Barcelona. Comarca, Osona. Població, 7.513 habitants. Destacat. Les festes i tradicions populars que han passat de generació en generació al llarg de la història esdevenen un dels principals patrimonis culturals de Centelles. Una vila fortificada on descobrim joies arquitectòniques com la torre portal del segle XVI a la casa consistorial. La tradicional festa del Pi, amb la baixada de l'arbre amb un carro estirat per bous, o el festival Cau de Bruixes, on la màgia i l'esoterisme impregnen els carrers del poble, són dues d'aquestes manifestacions populars amb més projecció, com també ho és el seu tradicional mercat dels diumenges. Imprescindibles. Visitar el Mas Cerdà, la casa natal d'Ildefons Cerdà, dissenyador de l'Eixample de Barcelona. Gaudir de les festes populars del Pi, al desembre, i del Cau de les Bruixes abans de Carnaval. Festa Major, finals d'agost, principis de setembre.